Malgrat es digui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. Digueu-me, amb tota sinceritat, què us transmet aquesta expressió facial? Jo hi veig penediment, tristesa, fins i tot un bri de culpa. El que per descomptat no hi veig és un home feliç per haver superat el pitjor adversari de tot l'univers i haver-lo salvat d'una amenaça que hagués pogut acabar desembocant en la destrucció del planeta Terra. Benvinguts al que serà el segon vídeo analitzant l'arc de personatge del Goku durant la saga dels humans artificials. I abans no us pregunteu què té a veure el títol del vídeo amb el que estic comentant ara, no patiu que aviat ho entendreu. Quan es tracta d'assenyalar culpables pel que fa al fet que la cèl·lula obtingui la perfecció del cos, els sospitosos habituals solen ser el Vegeta, per no rematar-lo quan el tenia acorralat en segona forma i ajudar-lo a absorbir la 18, i el Krillin, que per culpa d'haver-se enamorat d'ella és incapaç de prémer el botó per desactivar-la i destruir-la amb facilitat. Però segur que només van ser ells que van ajudar la cèl·lula, ja fos directa o indirectament? Traslladem-nos a quan el Son Goku es recupera de la malaltia del cor. Després de recuperar-se, es teletransporta a l'avió que fan servir el Cor Petit i companyia per intentar seguir el cèl·lula i enxampar-lo. El Goku resulta que mentre estava lluitant contra el virus, anava percebent tot el que passava. No només les energies que sentia, sinó també el que deien els nostres amics, i està al corrent de tot. Del cèl·lula, del Cor Petit ja fusionat amb Déu, del Vegeta sent derrotat i sent tan o més fort que ell. Té al cap un pla, que és entrenar amb el Son Gohan durant un any a la sala de l'esperit i del temps. Així que agafa el seu fill i se l'endú al Palau de Déu. No trobeu que hi ha alguna cosa que grinyola, aquí? Vull dir, resulta que el senyor Son Goku està al corrent de tot. Sap que el Cor Petit busca el cèl·lula per matar-lo en avió i que el cèl·lula se'ls escapa per poc. I ell, que es pot teletransportar directament cap als llocs, agafa el seu fill i se'n va al Palau de Déu. Vull dir, si es tractés de matar el cèl·lula i salvar tantes vides com fos possible, digueu-me boig, però no seria més fàcil teletransportar el Cor Petit cap a on hi ha el cèl·lula ara mateix matant humans? Perquè un cop sap la direcció on ha de buscar energies, el Goku pot detectar fins i tot la de la Bulma quan aquesta està distreta des de l'altra punta del planeta. Així que la d'un munt d'humans que estan lluitant per la vida i desapareixent no li costaria gens de detectar. Normalment, i en unes altres circumstàncies, diria que es tracta de l'autor oblidant-se a propòsit d'un tema per forçar que la trama vagi per on ell vol. Però parem-nos a pensar un moment en tot el context de l'escena. D'una banda, si el Toriyama volia deixar el canvi de lloc instantani fora de joc, podia haver esperat a fer que el Goku es recuperés més tard, o com a mínim, no ser tan descarat com fer-lo teletransportar directament a l'avió que el Cor Petit i tota la resta feien servir per seguir al cèl·lula. És evident que fent-ho així, el mestre Toriyama ens insta a que lliguem caps i com a mínim ens fem la següent pregunta. Per què el Son Goku no fa servir el canvi de lloc instantani per ajudar el Cor Petit a matar el cèl·lula? I la resposta ens la dona el mestre de manera velada quan el Krillin fa la pregunta del milió. Son Goku, ara que ha aparegut un enemic més terrible que el propi Freezer, et sents content o espantat? I el Goku ens contesta, totes dues coses, i se'n va. Tornem al Goku penedit del final de Namek.
El seu millor adversari queda destrossat i ell és conscient que no l'ha guanyat pels propis mitjans. No només l'ajuden els seus amics. La bola Genki, al cap i a la fi, tampoc és la seva pròpia força. Per això el Goku intenta no fer-la servir, tret de si no li queda cap altra opció. És evident que el Goku l'intenta perdonar tants cops com pot al Freezer, però amb el tirà sent incapaç de captar les indirectes, encegat pel seu orgull i pràcticament suïcidant-se amb el seu propi atac, el seu millor rival s'esfuma davant dels seus ulls. Pel Goku, el Cèl·lula representa l'oportunitat de demostrar-se a si mateix si realment serà capaç de superar ja no només el Freezer, sinó algú amb potencial per ser millor. Una pregunta que em solia fer de petit era per què els Son Goku no pensaven com millorar el superguerrer ja durant els 3 anys de preparació pels androides, o per què no anava a entrenar a la sala de l'esperit i del temps llavors per preparar-se pel combat. Al cap i a la fi, tenia tots els elements per aconseguir-ho, ja que els coneixements, ja sigui els que li permeten millorar el superguerrer o l'existència de la sala de l'esperit i del temps, li venien de molt abans, de quan va entrenar amb el totpoderós de petit. I sembla que 3 anys hauria de ser temps suficient per pensar en aquestes coses. El motiu que vaig pensar llavors era que d'aquesta manera el Toriyama ens demostrava que evolucionar el superguerrer no era gens fàcil. Si el Goku, el lluitador que sempre va 3 passes per davant en matèria de control de ki i coneixement d'arts marcials, tarda tant a fer el pas, queda demostrat que lluitadors molt més inexperts com el Son Gohan o el Trunks del futur no l'haguessin pogut fer mai, tampoc. Però com es justifica que no anés a la sala de l'esperit i del temps? Amb aquesta resposta només justifiquem que no trobi la resposta a la millora del superguerrer durant els 3 anys, no que no vagi a la sala de l'esperit i del temps. I encara hi ha més, perquè després tenim que el Vegeta, en l'any de ser a la sala de l'esperit i el temps, aconsegueix la forma incompleta de superguerrer de nivell 2, superant així oficialment per primer cop el poder d'un superguerrer desentrenat. El Vegeta, com a molt, feia 1 any que era superguerrer, quan el veiem transformar-s'hi per primer cop. Per tant, fins i tot sent generosos i comptant aquell any i gairebé tot l'any que es va passar a la sala de l'esperit i el temps, com el temps que necessités per descobrir aquesta evolució, segueix sent molt menys temps que el Goku es va passar sense pràcticament cap millora. De debò que el Vegeta podia arribar més lluny que el Goku en menys temps pel que fa al domini del superguerrer? Bé, no seria el primer cop que per conveniència narrativa una cosa així passa. A la saga dels Saiyans em costa força comparar la millora que fan els guerrers de la Terra, tret del Cor Petit i el Son Gohan durant l'any d'entrenament. O a Namek, amb el funcionament del Zenkai Power ambigu i a conveniència del guió. Però ara estem parlant de la saga Cèl·lula, on el mestre anava una passa més enllà i precisament es carrega aquesta mena d'elements ambigus. I rellegint l'obra, un cop entès realment l'estil del mestre, és quan podem veure-hi un motiu de fons que en realitat serà la resposta al seu comportament durant tota aquesta saga, i el del Vegeta, també. La resposta és la motivació de lluitar amb algú més fort. Reculem un altre cop en la història i anem a l'escena de la introducció del Trunks com a personatge, quan aquest li explica al Goku l'amenaça dels androides. Entre la molta informació que li dona el Trunks, n'hi ha una que és d'una rellevància especial pel que fa a aquest tema. El Goku li pregunta si ell, tan fort com és, no podia guanyar els androides, i el Trunks, a part de dir-li que són terribles, també argumenta que ells són 2 i que ell, en canvi, lluita sol. És a través d'aquesta afirmació que ens assabentem de la mort dels nostres herois. Informació impactant com poques, però que ens distreu de la que realment és important pel cas.
El fet que el Trunks mencioni entre els motius de no poder guanyar el fet que ells siguin dos i ell lluiti tot sol, ja ens dona una pista clau de que aquells androides no són molt més forts que el Trunks o que individualment fins i tot són més febles. Cosa que en aquell moment el Trunks intenta amagar, però que més endavant veurem que confessa un cop derrotats els nostres herois pels androides del present. El cas aquí és que el Son Goku no l'enganya. Si per alguna cosa té cap, és per aquesta mena de temes. I el Goku el que vol són desafiaments. Sí, durant els 3 anys segur que ja hi devia començar a rumiar en com superar el superguerrer, però ni que fos de manera instintiva, es devia reprimir. El seu instint de guerrer aplicat al seu caràcter particular, desenvolupat criant-se a la Terra, l'empenya simplement voler el millor combat. El seu sentit de la justícia pur de quan era petit es veu totalment transformat en voler fer la lluita més justa possible, fent malabars amb el fet de voler sobreviure o ajudar els seus amics, tot i que això se li pugui oblidar perquè l'instint prioritari és l'altre. Per això una victòria com la del Freezer li resultava tan amarga, i per això quan la Bulma proposa destruir el laboratori del Dr. Gero abans que els androides no estiguin a punt i el Vegeta s'hi oposa, el Goku també ho fa. I s'hi oposen perquè saben que ho necessiten per tal de poder-se superar, tot i que en graus diferents. Pel Vegeta, aquells androides superaven els superguerrers, que eren el millor del millor, així que ho va donar tot i més per ell també ser-ne un i ho va aconseguir. Pel Goku era diferent, però. Ell ja era tan fort com el Trunks, que hi perdia per lluitar-hi sol, així que la motivació és evident que no era la mateixa. El seu instint volia el millor combat, així que es dedica a entrenar el cor petit i el Son Gohan aconseguint que el primer assolís un nivell comparable al del Trunks superguerrer, mentre que ell s'enforteix una mica més, però tampoc no massa. Sabem que el superguerrer no s'entrena com l'estat base, ja que el progrés a nivell físic queda limitat quan s'arriba al límit. Per això desapareixen els Enkei Powers, si més no pels Saiyans i híbrids, un cop es tornen superguerrer. Això també explicaria la poca millora després que guanyi el cor petit i abans que el Raditz es presenti a la Terra. Temps durant el qual el cor petit s'aconsegueix posar al seu mateix nivell de força, 8 unitats de diferència no són res en un context de més de 400, sinó que desenvolupa la seva tècnica més emblemàtica mentre el Goku es fa simplement una mica més fort i prou. Tot i que en aquell cas no crec que el Toriyama tingués pensat donar-hi tant significat. Però com sempre, el mestre aprofita per matisar aspectes a posteriori que li permeten arreglar parts de la història que potser es podien veure fluixes. El cas és que és evident que el Goku no els ajudaria a buscar el cèl·lula per matar-lo abans que fos perfecte ni que li demanessin de genolls, i els altres són massa llestos com per demanar-li-ho. Tot i que al cor petit se li acabarà la paciència en aquest sentit quan vegi com el Goku es queda mirant com si res la pallissa que el cèl·lula li clava al seu fill. Amb la resposta al Krillin se'ns dona resposta també a tots aquests increments de poder aparentment aleatoris que molta gent acusa el Toriyama de fer, i no els culpo. Aspectes com els Enkei Powers són un pèl descarats, però insisteixo en que allò era Namek i això és la millor saga escrita d'un shonen que s'hagi fet mai. El Goku, per exemple, passa de no millorar gairebé gens durant els 3 anys de preparació fins al punt que el Vegeta el supera, en 10 mesos de ser a la sala de l'esperit i del temps, fer-hi més progrés ell i el seu fill que el Vegeta en 2 anys, entrant-hi sent més fort i amb un potencial natural molt superior, si més no comparat al del Goku. Però això s'explica fàcilment un cop entenem aquest tret de personalitat del Goku Saiyan. Un cop conscient de l'existència del cèl·lula i amb la motivació al màxim, finalment té l'adversari que el seu instint li exigia per treure tot el seu potencial de millora. I és així com aconsegueix trobar la resposta al domini del superguerrer, resposta que potser ja sabia,
però que inconscientment havia amagat per no perdre l'oportunitat de fer el millor combat. Però amb el Cèl·lula en escena ja no hi ha res que el freni, i és per això que en menys d'un any a la sala de l'esperit i del temps aconsegueix superar el Vegeta en 2 anys de donar-ho tot. El Goku estava condemnat a no ajudar a atrapar el Cèl·lula o a donar-li la mongeta màgica al Cèl·lula després que aquest es desgastés lluitant amb ell. I el Vegeta també estava condemnat a ajudar-lo a aconseguir la perfecció perquè a aquestes alçades ja imitava el Goku inconscientment per l'obsessió de superar-lo. I el Cèl·lula, per la seva banda, també ho estava a complicar-se la vida i a fer emprenyar el Son Gohan perquè, en el fons, també és un clon del Son Goku. Sovint veig crítiques a la saga Cèl·lula dient que és una saga mal escrita, perquè el que hi passa es podia haver evitat si els herois, cometa, actuessin diferent, o que el propi Cèl·lula és burro per fer emprenyar el Son Gohan. Però vet aquí el que aquests fans no entenen. Aquesta és precisament la saga on oficialment el Son Goku deixa de ser el protagonista de la sèrie a favor del seu fill, el Son Gohan, i és evident que el mestre Toriyama ja no el tracta, i encara menys al Vegeta, com si fos l'heroi de la sèrie. El Toriyama, precisament, s'aprofita de la naturalesa agressiva dels Saiyans per fer-los jugar a aquest paper que, tot i confluir en interessos amb el dels herois en gran part de la trama, hi ha moments on suposen un problema que acabarà girant-se a favor del malvat. El Toriyama és coherent amb el fet de triar bé a quins personatges fa cometre aquesta mena d'actes, el Son Goku, el Vegeta i el Cèl·lula, i que ho facin ja ve de tan lluny com quan el Goku perdona la vida al Vegeta per poder-hi tornar a lluitar. Que el Vegeta s'ha anat influenciant pel Goku, malgrat la personalitat violenta que li veiem com a superguerrer, és evident pel fet que té un fill amb la Bulma i es fa encara més evident quan explota de ràbia quan el Trunks és liquidat pel Cèl·lula. Per tant, té sentit que es compliqui la vida, perquè instintivament ha vist que és un dels aspectes que fan millorar el Goku i ell ara té per objectiu principal superar-lo a ell. Fins i tot tenir un fill amb la Bulma devia sorgir en gran part per voler imitar el Goku i trobar la resposta a com un classe baixa podia estar sempre una passa més enllà. Tot això ho explicaré bé al vídeo on analitzi el personatge del Vegeta. En qualsevol cas, qui analitzi els actes del Goku des del punt de vista de l'heroi típic no entendrà el personatge durant aquesta saga. Es creurà que és un boig o que no té sentit res del que fa, o que és ruc, quan en realitat és simplement el Goku fent de Goku. Però el Goku Saiyà que se'ns va introduir al combat contra el Vegeta i que brilla al màxim en trames més complexes com aquesta, i no el Goku inicial de quan era petit. Per això ja li he dedicat 2 vídeos al seu personatge, quan és la saga on menys protagonisme té. Com sempre, m'acomiado amb l'esperança que hagueu fruit de valent del vídeo i que ens veiem als propers. Salut!